El port de Tarragona és motor econòmic i dinamitzador del nostre territori. Aglutina equipaments que el port posa a disposició de la ciutadania. El juny de 1986 es va inaugurar el Moll de COSTA, obrint una nova etapa aportant valor afegit a la ciutat. El Moll de COSTA es va transformar en una avinguda pel passeig i les activitats i avui es posiciona com un espai de trobada i referència per a la ciutat. A partir de l'any 1988, al tinglado 2 del Moll de COSTA es realitzen exposicions, la seva entrada és gratuïta i es poden admirar obres tant de joves promeses com d'artistes reconeguts. Nosaltres que tenim la sort de no viure massa lluny, sovint aprofitem per baixar a fer una agradable passejada i, aquest diumenge, va ser un d'ells.